la Covid-19, com a empresa, suposo una mica com a tothom, no? Dintre del nostre àmbit, parar l'obra pública esportiva ens va produir un trastorn important. Bàsicament, 6 mesos sense facturar res. Per tant, això ha sigut un trastorn important dintre dels pressupostos i dels objectius de la companyia per aquest any. Però bé, al final, treballem molt, estem tirant el vaixell endavant. Bé, la gestió és complicada perquè dintre del nostre sector reinventar-nos és difícil perquè el treballar molt per l'administració doncs és complicat. Nosaltres ja estàvem en plena fase de reinvenció com a empresa, treballant molt en el tema dels objectius de desenvolupament sostenible i el tema del reciclatge de cespa artificial. El que ens ha permès aquests 6 mesos d'inactivitat d'obres ha sigut treballar molt en I+D per avançar amb el tema perquè l'any que ve puguem sortir amb molta força en tot el tema de sostenibilitat i de reciclatge. Per tant, jo crec que és un punt fort per l'any que ve i en aquesta època hem treballat molt el tema de la patent del reciclatge de la gespa artificial i amb això estem. És el principal punt de reinvenció de la companyia pel futur. Doncs no ho sabem. El 2021 és incert. Haurem de veure com les administracions funcionen, com estan els fluxos econòmics del país. La veritat és que la incertesa és gran. És molt complicat preveure un pressupost anual en el sector per l'any vinent, complexa, incert. No sabria què dir-te més al respecte. La veritat és que dependrà molt dels fluxos econòmics del país i com respondrà el país a partir del març, que és el que ens preocupa més als empresaris, quan es tinguem que retornar els ICOs que ens van ajudar a sobreviure aquests 6 mesos i com afrontarà la banca, sobretot, les ajudes a les petites empreses com nosaltres. Bé, recomanar sempre és difícil, perquè cada empresa és diferent. Recuperar el sector té molts àmbits, no? Els àmbits de l'activitat esportiva en tenen uns, el nostre, que és la construcció d'obra esportiva i la construcció bàsicament de camps de futbol de gespa artificial, té poques recomanacions perquè estem dependents de tercers, no? De tercers i bàsicament, com deia anteriorment, és un tema de fluxos econòmics, no? Si l'administració pot pensar que esport és salut i que les instal·lacions esportives s'han de remodelar, s'han de reformar i s'han d'habituar i habilitar pel tema de la Covid-19, potser tenim una oportunitat. Per tant, esperança, treballar molt i que el nostre equip estigui molt especialitzat i conscienciat de com avançar en aquest sector. Però fàcil no serà, però al final el treball de tot l'equip és el que ha de comportar que tinguem èxit per l'any 2021 dintre la incertesa, no?